Karaoke Lúcia surt de forma part del projecte internacional de creació escènica Extended Universe, dins del qual formen part la Sala Beckett i tres teatres més. I bàsicament, durant el 2019, finals de 2018-2019, cada teatre va seleccionar un dramaturg o dramaturga per escriure un text que parlés principalment sobre la joventut i sobre els somnis i desitjos que durant la joventut estan presents. I d'allà, doncs, un dels textos és el meu, que és Karaoke Lúcia. Primer de tot, com els primers workshops que vam fer, perquè hem estat anant als teatres de Londres, de Dinamarca i d'Atenes, de Copenhagen i d'Atenes, i vam estar parlant molt sobre joventut i utopia, i què era l'utopia quan tens 17 anys, o bueno, entre 15, 16, 17, 18 anys. I per mi un dels temes que va aparèixer molt era l'amistat, i es va fer molt evident que em venia molt de gust si volia col·locar uns personatges tan joves al centre de la història, que l'amistat formés una part, bueno, fos una arrel de la història. I després, a part d'això, aprofitant que sabia que també hi havia la possibilitat, doncs, de que es fessin funcions també per instituts i gent jove i tal, em venia molt de gust parlar de temes que a mi m'hagués agradat, doncs, amb 16 o 17 anys, que a mi em parlessin, no? Temes com la salut mental, com el bullying, el suïcidi juvenil, que estan a l'ordre del dia i que de vegades en parlem una mica com si fos algo passatger, no? Com això és una etapa que passa i després tot va bé. I em venia de gust escriure alguna cosa que em parlés d'una manera molt directa i que també explorés una mica l'impacte que té en la vida d'una persona l'haver patit o el patir assetjament escolar i en aquell moment potser no rebre les eines o no saber com gestionar correctament aquesta situació i posar una mica de consciència i dir, bueno, sempre en parlem com és una etapa i em venia de gust posar-hi foc i dir, bueno, és una etapa, però té un impacte sobre la persona que ho pateix. Tot està igual, Sam. Igual no. Estem treballant a quatre bandes, l'espai és bastant despullat. Bàsicament, durant l'obra, per un costat hi ha una nit a un karaoke, que seria com una mena de graduació que aquests tres amics celebren, i després, paral·lelament, els tres personatges i els tres actors narren una mica tot l'any que ha portat fins aquella nit. I entre ells, doncs, narren el que ha passat, es posen en la pell també de tota l'altra gent implicada en la història i bueno, realment, comptant amb que teníem tres actors molt joves però molt potents, ens hem atrevit a despullar-ho molt i confiar en ells i col·locar-los al centre i anar molt a tope amb això. Bueno, hi ha una ambigüetat en el text de que de vegades t'enteres tard de on estàs, qui està parlant, no? És a dir, els canvis d'espai i de temps no són canvis superdefinits, sinó que es van barrejant, i era interessant poder mantenir aquesta sensació de quan llegeixes el text escènicament, no? Llavors, hem estat treballant molt també amb ells la fina línia de canviar de personatges, però sempre sent fidels al Sam, a l'Anita i a Christian, que són els tres amics que són els que estan explicant això i que tot està passant pel seu filtre. I d'allà també aquesta necessitat de que l'espai no fos un espai gaire literal, sinó quasi un terreny de joc en el qual aquests tres actors entren i t'expliquen això. La meva relació amb la Beckett va començar quan encara la Beckett de Gràcia amb els Malnascuts. Jo vaig entrar, crec que va ser la tercera edició dels Malnascuts. Com a actor, per mi va ser una experiència. Jo era l'any que acabava d'acabar la universitat i estava una mica així com no sé molt bé cap on vaig ni què fer. I vaig estar un any sencer amb els Malnascuts, amb tot de gent ultracreativa, amb una llibertat absoluta per fer el que volguéssim, i a mi em va obrir moltes possibilitats, no? Llavors, sempre he tingut aquesta experiència molt, molt propera. I d'allà el lligam una mica va quedar fet, i quan va aparèixer allò d'Extended estava en el cas que jo, a part d'actor, també escrivia i dirigia, i va acabar sortint això també. És una manera de parlar.
parlar, Cristian. Jo crec, i crec que és un feeling que compartim amb tot l'equip que ho estem fent, que crec que estem fent algo molt bonic en el sentit de que, sobretot ara, que estem amb tot allò del Covid i tal, l'altre dia, de fet, vam fer un passe i hi havia una cosa molt forta de veure, no?, l'espai tan despullat i veure aquests tres amics fundant això, fundant una amistat tan forta com la que pots arribar, no?, en un moment vital tan complex i tan, en el que això és tan important com els 17 anys. I de cop, no?, els amics sortint de festa, ballant, cantant-se cançons, passant per tot el que passen durant l'espectacle, coses bones, coses dolentes, però que té certa bellesa al veure aquests tres amics sent lliures durant aquesta hora i mitja que dura l'espectacle, i més en el context en què estem ara, que crec que el teatre encara té com més sentit que mai, no?, com generar aquest punt de trobada ara que ens podem trobar molt poc, crec que és molt emocionant. La nit al karaoke va ser la nostra festa. Allà dins tot era possible i tot estava bé. I tu estaves bé.